El debat sobre el perfil del síndic municipal centra la junta de portaveus. Alguns grups demanen que el síndic tingui una dedicació professional amb un sou equivalent al d'un regidor amb càrrec. Des de l'equip de govern es prefereix una certa flexibilitat per no vetar ningú. Els beneficis de CIRSA el 2015 van augmentar un 15%, arribant als 380 milions. Els ingressos també van créixer, fent-ho en un 16%, el que significa 1.853 milions d'euros. Durant l'any passat, CIRSA va continuar augmentant la seva presència a l'Amèrica Llatina, entrant per primera vegada a Costa Rica. L'home amb qui somien les dones quan somien en homes. Guanya el 42è Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. L'obra, interpretada pel Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar, ha aconseguit el primer premi, dotat en 400 euros. Opinions oposades, molt bona tarda, per definir com ha de ser el càrrec del síndic de greuges municipals. És un tema que s'ha debatut avui a la Junta de Portaveus. Alguns grups aposten per una professionalització d'aquest càrrec i que sigui a jornada completa i, a més a més, que l'elecció final sigui per part dels ciutadans. Però l'equip de govern considera que és millor que sigui un càrrec més flexible i la decisió final sigui del ple municipal. Aquest dilluns hi ha hagut Junta de Portaveus Extraordinària per debatre la renovació del reglament que afecta el síndic de Greuges Municipal. La síndica dels darrers sis anys, Isabel Marquès, va deixar el càrrec el passat divendres i ara s'obre un procés d'entre dos i tres mesos per establir un nou reglament i triar el nou síndic municipal. On hi ha hagut més debat ha estat sobre en quina ha de ser l'assignació i la dedicació del síndic. Marquès tenia contemplada una dedicació parcial, una indemnització de 900 euros bruts i el servei de dues persones. Alguns grups han proposat que s'estableixi un perfil professional i una assignació equivalent a la d'un regidor amb càrrec. El tinent d'alcalde, Alfredo Vega, prefereix una certa flexibilitat. Es pot donar eh, que surti una persona que realment, pues, per exemple, una persona que estigui jubilada o prejubilada eh, i que potser no li interessa tenir una seguretat social ni tenir un sou, sinó una, una dieta o una indemnització, com estava fins ara. Eh o es pot donar una casuística a la nostra idea, ja dic que encara no és un tema tancat, però la nostra idea seria mantenir una certa flexibilitat de no vetar a ningú en funció d'aquestes condicions laborals que pugui tenir. A la Junta, l'oposició d'Esquerres ha proposat una participació ciutadana activa en l'elecció del síndic. Vega considera que l'elecció final hauria de ser del ple municipal. La, la, visió més general que jo vaig trobar ahir, és, clar, és una opinió, sí que és cert que hi havia altres opinions, és que siguin les entitats, consells de districte, etc, qui puguin aportar noms. Eh? I, evidentment, entre aquests noms, entre l'alcalde, que és una figura, i la, i la Junta de Portaveus, pues, eh, proposar una persona al ple que és qui acaba, proposar, acaba triant i l'alcalde finalment nomena aquesta persona. Aquest seria el procediment que hi establert. La Junta també ha posat sobre la taula la possibilitat que el síndic municipal de Greuges de Terrassa també pugui donar servei als pobles del voltant que ho volguessin. Els grups es tornaran a reunir amb la intenció que la modificació del reglament es pugui portar al ple al mes d'abril. Ja han començat les obres per fer un camí de vianants a la carretera de Talamanca. El nou tram connectarà la rotonda i cruïlla del carrer Joan Camps fins a la cruïlla amb el carrer del Turó de les Roques Blanques. Així es donarà continuïtat a l'itinerari de vianants fins al nucli urbà de Matadepera. Els conductors que circulin per la carretera de Talamanca veuran que hi ha un petit tram en obres a l'alçada de Matadepera. Els treballs dels operaris ocupen un dels dos carrils de circulació i el que queda està regulat per un semàfor que dóna pas alternatiu tant als vehicles que pugen com als que baixen. Es tracta de les obres per construir un camí de vianants des de la rotonda i cruïlla del carrer Joan Camps fins a la cruïlla amb el carrer d'altura de les Roques Blanques, 100 metres més enllà. D'aquesta manera es donarà continuïtat a l'itinerari de vianants fins al nucli urbà de Mata de Pera i s'incrementarà la seguretat en una zona per la qual cada dia hi passen més de 1.000 vehicles. La nova vorera ocuparà l'espai on fins ara hi havia el voral i s'hi afegirà un nou pas de vianants amb els corresponents guals adaptats. El projecte té un pressupost de més de 143.000 euros i contempla la instal·lació de nous punts de llum en els nous trams de vorera, adequant el drenatge i també actualitzant la senyalització. L'empresa de joc i apostes CIRSA ha presentat els resultats econòmics del 2015. La companyia, amb seu a la carretera de Castellà, va obtenir un benefici operatiu de 380 milions d'euros, el que significa un increment del 15% més respecte al 2014. Els ingressos també van augmentar, o van fer en un 16%, arribant als 1.853 milions d'euros. Durant l'any passat, CIRSA va continuar augmentant la seva presència a l'Amèrica Llatina, entrant per primera vegada a Costa Rica i ampliant sales a Colòmbia, Panamà i l'Argentina. D'altra banda, la divisió d'apostes esportives de Cirsa Sportium ja ha superat els 1.500 punts de venda. Més temes econòmics, parlem ara de Mina. Segons la companyia, es van invertir més de 4 milions d'euros en l'àmbit on presta servei. L'actuació més important a Terrassa es va destinar a l'ampliació i millora de la xarxa de distribució. La de major import va ser a la xarxa primària de la Ronda de Ponent amb la substitució d'un quilòmetre de la canonada. La inversió total que Mina a Aigües de Terrassa va destinar l'any passat a actuacions per a la millora de l'abastament d'aigua va superar el seu límit històric. La companyia va invertir prop de 4 milions i mig d'euros en les instal·lacions dels municipis on presta el servei, dels quals 3 milions i mig van ser a Terrassa. En termes absoluts, la inversió que Mina va destinar a la millora de les instal·lacions durant aquest 2015 va ser de més de 4 milions d'euros. Aquesta xifra suposa un rati d'inversió sobre la facturació d'aigua del 27,89%, mantenint així la dinàmica dels darrers 10 anys sempre per sobre del 22%. En conjunt es van renovar 10,5 quilòmetres de canonades en 85 obres de canalització de la via pública. El capítol més important a Terrassa es va destinar a l'ampliació i millora de la xarxa de distribució. L'actuació de major import va ser la duta a terme a la xarxa primària de la Ronda de Ponent, amb la substitució de pràcticament un quilòmetre de la canonada de 500 mil·límetres de diàmetre per tal de millorar el subministrament a la part sud de la ciutat. Les inversions també han servit per millorar en termes de seguretat laboral i per garantir la sanitat de l'aigua produïda. Mina Aigües de Terrassa té pressupostades les seves actuacions en tot l'àmbit per aquest 2016 per un import de 5.314.000 euros, una xifra que supera en un 21% la inversió realitzada durant el passat exercici. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha presidit aquest matí l'acte d'intercanvi Erasmus Plus. Es tracta d'un intercanvi escolar entre l'escola El Cim de Terrassa, una escola holandesa de la localitat d'Utrecht, i un institut d'Umbria, a Itàlia. L'intercanvi ha comptat també amb un debat a càrrec dels alumnes dels tres centres sobre el tema: la matèria d'informació tecnològica hauria de ser obligatòria a l'escola. L'acte, al qual també ha assistit la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, s'ha fet al saló de sessions de l'Ajuntament de Terrassa. El psicòleg i escriptor Xavier Guix ha parlat aquest dilluns al Centre Cultural dins el cicle 90 minuts per viure. Guix ha explicat com relativitzar les preocupacions que ens generen estrès. Aquesta ha estat la tercera de les cinc xerrades gratuïtes programades en les quals l'èxit de públic, amb més de 300 assistents, ha superat totes les expectatives. Sentir-se bé, malgrat tot, aquest ha estat el títol que Xavier Guix ha escollit per a la conferència que ha ofert aquest dilluns al Centre Cultural. El psicòleg i escriptor, conegut també per la seva faceta artística a la dècada dels 80, ha parlat de com relativitzar les preocupacions en les que estem sotmeses les persones que vivim en el món actual. Tenim tres grans eh, uh, perills o riscos, no? que són la incertesa per una banda, quan hi ha massa incertesa, el ser humà pateix, la ment pateix perquè necessitem alguns punts de, de que ens suportin no? I quan no els tenim, patim. Per tant, la incertesa crea angoixa. L'acceleració amb el que vivim també crea angoixa, perquè vivim en un món on tot es mostra tan ràpid i tot passa tan de pressa que la sensació de no puc seguir és angoixant. I finalment també tenim una cosa que és com increïble, que és que el nivell de rendiment en el que hem entrat en tots els àmbits de l'existència també ens estan creant molta angoixa, perquè és que ara hem de rendir a tot arreu. I aleshores hem, hem de començar a intentar trobar aquests espais que ens permetin respirar. Coincidint amb la xerrada, Xavier Guix ha presentat el 13 llibre que publica «Por qué Dios creó las moscas sentirse bien a pesar de todo». Aquesta és la tercera de les cinc conferències gratuïtes programades pel Centre Cultural, dins del cicle anomenat 90 minuts per viure. Amb una periodicitat mensual, els temes quotidians exposats pels ponents conviden a la reflexió personal. L'èxit de la iniciativa es demostra amb la xifra d'assistents, i és que en aquesta última sessió més de 300 persones han omplert la sala d'actes. La conferència del mes de maig anirà a càrrec de Maria Mercè Conangle, autora del llibre Ecologia emocional. Pots la Continuant amb el cicle de conferències, la Fundació Avant, amb el suport de la Fundació 11, ha posat en marxa noves conferències i tallers dins el cicle de cultura neurològica. Així, aquest dilluns a la tarda s'ha dut a terme la conferència Neurovitamines, hàbits de vida saludables, a càrrec de la neuropsicòloga de la Fundació Avant, Anna Morera. Morera. La Ponent ha donat detalls del que podem fer per millorar el nostre rendiment cognitiu, memòria, atenció i planificació. Anna Morera és especialista en dietètica i nutrició per la Universitat Complutense de Madrid, consultora nutricional formada en macrobiòtica i cuina medicinal. La xerrada s'ha fet al Centre Cívic Avalí Estranger. La selecció espanyola femenina de Waterpolo s'enfronta avui a Alemanya en partit de Lliga Mundial que es disputarà a Manresa a partir d'un quart de vuit de la tarda. El seleccionador Mikioca ha convocat 15 jugadores, entre elles la garenca Paula Leitón. Així doncs, la boia del Notació Terrassa, que va ajudar a la classificació de l'equip espanyol per als Jocs Olímpics, Continua comptant per a la selecció absoluta i té molts números d'anar a Rio de Janeiro. Alguna tèssis Sabadell amb nou jugadores és un cop més l'equip que porta més veteropolistes a aquest nou enfrontament de la Lliga Mundial. El una porta 3 i Rubí i Sant Andreu una cadascuna en un equip amb un clar accent català. I aquestes que veuen són les cares de satisfacció de l'equip masculí de Waterpolo a la seva arribada aquest matí a l'aeroport del Prat i amb la classificació a la butxaca per als Jocs Olímpics de Rio. L'equip espanyol ha finalitzat tercer al preolímpic de Trieste, amb puntar, amb puntar, amb portant se doncs, la medalla de bronze en derrotar França. Recordem que en el combinat de Gavi Hernández hi ha els jugadors del Conotació Terrassa, Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón. El seleccionador espanyol ha parlat de la duresa d'aquest preolímpic. Vam començar molt malament, el primer dia vam perdre i això va canviar tot. O sigui, eh, després, tot i guanyant tots els partits, anem al risc de, de, de creuar amb Hongria, que era l'equip més fort de l'altre grup. I bé, al final doncs, vam poder jugar contra el Canadà, que era un rival que havia guanyat a tots els equips europeus, que havia empatat contra Hongria, però que, que no tenia el nom d'Hongria i que vam fer un partit important, molt lín molt intens, molt concentrats i vam aconseguir la classificació que va ser molt dura perquè vam estar 7 dies patint, 24 hores, ens intentaven arribar els de l'altre grup, intentàvem especular amb els resultats per no creure amb nosaltres i ha sigut molt i en primera catalana de futbol, el Terrassa Futbol Club 1906 es va blindar davant un Jesús i Maria que va fer mèrits per guanyar. Els de Dani Oriendez van empatar a 0 i continuen a 7 punts de la zona de descens en un partit on els del Deltebre van mereixer els 3 punts. Diumenge els agarens visiten el cinquè classificat, el Balaguer. El Terrassa 1906 va sumar dissabte el seu segon empat consecutiu aquest cop a zero davant del Jesús i Maria a l'Olímpic, un punt important per seguir sumant, però insuficient pels de Dani Orendez de cara a allunyar-se definitivament dels jocs de descens que continuen a 7 punts. Territorialment, el conjunt de Deltebre, que ocupa una còmoda sisena posició, va dominar el partit i és incomprensible que marxés de Terrassa sense la victòria. Taranilla va posar a prova Yamandú amb un xut des de fora de l'àrea, tot i que l'ocasió més clara va arribar poc després. En un ràpid contraatac visitant, José Mari remata el travesser. El refús posterior, però, tampoc l'aprofita Jordi Roca, que l'envia fora a porteria buida. El Terrassa 1906 va despertar tard, però també va tenir les seves oportunitats de marcar. Primer en un cop de ganya que salva el porter Elio de la mateixa línia de gol i abans del descans, Josef va rematar massa creuat en un contracop. En el segon temps, el Jesús i Maria va incrementar el seu domini davant un rival que es va limitar a no perdre la posició en el camp. Jordi Roca no va tenir el dia de cara a porteria i va veure com primer Llamandú i posteriorment el travesser impedien el gol ebrenc. Néstor, en l'únic xut amb parides locals, ho va provar de lluny, tot i que el porter del Terrassa 1906 va haver de fer una última intervenció de mèrit en una falta llançada per Jordi Roca per evitar que els tres punts marxessin de l'Olímpic. Tot el lo que sigui sumar és bueno, hubiera sido lo suyo sumar de tres en tres, pero un puntito no estaba mal, con un muy buen equipo, un equipo muy sólido, muy serio. Y lo dicho, si no lo ganas en 75 minutos, al menos no lo pierdas y sacar un puntito poco a poco. Els d'Orendez, tretzents a la classificació amb 32 punts, visiten diumenge el cinquè classificat, un balaguer que no renuncia encara a l'ascens. Qui vol pujar a primera catalana i acompanyar el Terrassa Futbol Club 1906 és el Sant Cristòbal, que està fent un excel·lent final de temporada. Dissabte el conjunt parroquial va vèncer per la mínima la Unió Esportiva Castellà, un triomf que el consolida a la quarta posició amb 44 punts. El Sant Cristòbal va disposar de nombroses ocasions per marcar, tot i que el gol de la victòria no va arribar fins al minut 74, mitjançant Cabrera. Tres punts molt importants per apropar-se a les posicions capdavanteres. Els de Quique Castro estan a només 5 punts de la promoció de Sens, quan encara queden 7 jornades per acabar la Lliga. Els altres dos equips, de Garenys de Segona, no van poder guanyar. El San Lorenzo va empatar a dos al camp del Sabadell Nord, mentre que el Camparallada va sortir golejat per 0 a 4 amb el Cardedeu. Quatre derrotes consecutives a casa i només un punt dels nou últims són un pobre bagatge per a la Unió de Futbol Base Java i Terrassa en les seves aspiracions d'ascens a la Divisió d'Honor Juvenil. Dissabte, el conjunt de Rafa Bermejo va caure per 0 a 3 amb l'escola Futbol Mataró. Els del Maresme van sorprendre amb un gol matiner als dos minuts, quan Enzo va veure avançat el porter Raül i el va superar des de fora de l'àrea en un ràpid contracop. El 0-1 va fer molt de mal als agarens, que una jornada més no van estar encertats en atac. El descans arribava amb aquest mínim avantatge per al Mataró. A la represa, el Javec va incrementar el seu domini, però no ho va transformar en gols. En canvi, els visitants van sentenciar en el tram final, amb un nou gol d'Enzo i un altre de Busquets. Els de Bermejo continuen setents, però veuen com el club esportiu Sabadell, que ocupa la primera plaça d'ascens, s'ha escapat a la classificació. Ara mateix, Unificació Bellvitge, amb un, un punt més que els agarens, i Jàbac es juguen aquesta segona plaça. I en bàsquet, pas molt important del Connotació Terrassa per mantenir la categoria a la Copa Catalunya. Després de set derrotes consecutives, el conjunt que dirigeix Jordi Sociats es va imposar amb un rival directe en la lluita per la permanència. La Eminguella, per 62 a 59. Els agarens, que després de moltes setmanes van poder comptar amb tots els seus efectius, van fer un partit molt seriós en defensa. En atac, la responsabilitat va recaure en el seu 5 inicial, ja que la banqueta només va portar dos punts. Destaca sobretot Adrià Retrés, autors de 25 punts. La línia exterior va funcionar i això va permetre que el Natació anés per davant en el primer temps. Va ser a la represa quan el Minguella va fer un pas endavant en la seva pressió defensiva i va tenir les seves opcions de victòria. Però l'encert de Joan Fitó en els tirs lliures va ser clau en el triomf a Garenc. Els d'associats són penúltims, amb el mateix balanç de 5 victòries, 21 derrotes que tenen el mateix Minguella i el Cedis, l'últim classificat. Dos d'aquests tres equips baixaran a primera catalana i l'altre promocionarà quan queden quatre jornades per al final de la fase regular. I a la Copa Catalunya Femenina, en canvi, primera derrota de la joventut esportiva Terrassa a la fase d'ascens. El conjunt dirigit per Jordi Justribó va caure a la pista del GIEC per 15 punts de diferència, 59 o 44, tot i que conserva encara la quarta posició que li permetria disputar el play-off. La JET va dominar els primers minuts del partit gràcies a l'aportació ofensiva de Laura Johnson, però a poc a poc les gironines van portar el partit a un terreny més físic. En el segon quart, les agarenques només van fer un punt per 7 de les locals, arribant-se al descans amb un tanteig de 20 a 19. A la represa, el GIEC va ser superior en el joc interior i no va donar opcions a les de Justribó, que van perdre també el bàsquet a Vereix contra una, un rival directe. Tot i això, la JET manté una victòria de diferència respecte al cinquè, el Cerdanyola, quan queden tres jornades per acabar la fase regular. L'home amb qui somien les dones quan somien en homes. És l'obra guanyadora del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre d'aquest any. L'obra interpretada pel Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar ha aconseguit el primer premi de 400 euros. L'espectacle també s'ha endut el Premi del Jurat Juvenil. L'edició número 42 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ja té guanyadors. S'han donat a conèixer en una gala celebrada a la Sala Crespi el passat dissabte. L'home amb qui somien les dones quan somien en homes del Centre Cultural i Recreatiu de Peneda de Mar ha aconseguit el primer premi dotat amb 400 euros. L'obra també s'ha endut al Premi del Jurat Juvenil. En segona posició ha quedat el Casal Familiar Recreatiu Els Carlins per l'obra L'Art de la Comèdia. Ha rebut 300 euros. I el tercer lloc ha estat per Un Matrimoni de Boston de l'Agrupació Casal de Calaf, i dotat amb 200 euros. El Premi a la millor interpretació masculina ha estat per a José María Rivalta en l'obra El verí del teatre. El Premi a la millor actriu se l'ha endut Neus Kerr a un matrimoni de Boston. El certamen teatral, organitzat pel Casal de Sant Pere, ha comptat aquest 2016 amb 11 obres, una de les quals fora de concurs, de les millors companyies de teatre no professional de Catalunya. Totes s'han pogut veure des de començaments d'any fins al març, cada diumenge, a la sala Crespi del carrer Major de Sant Pere. Durant la gala també hi ha hagut premis a la participació per a tots els grups teatrals. La votació popular se l'ha endut la companyia per anys de Sant Joan de Vilatorrada per l'obra amb els pixats del ventre. La sala de conferències de l'UPC ha acollit aquesta tarda de dilluns la conferència Conversa, art contemporani amb l'artista Albert Novellón i el filòleg Jordi Badiella. El centre de la conversa ha estat l'obra d'Albert Novellón, la trobada ha servit per parlar a partir d'alguns eixos triats a l'atzar d'autors que han col·laborat en els seus llibres. Tots ells han remarcat aspectes tan diversos com l'ofici, la complicitat, el vell, el nou i el pas del temps. També s'ha abordat el pla intel·lectual, que és un dels motius principals que fa que es visitin exposicions d'art, concerts, conferències o converses, com la que s'ha fet a l'Escola d'Enginyeria organitzada per l'Associació Actes futbolista té 100.000 espectadors. El cantautor terrassenc Untal Pera ha presentat aquest passat dissabte a l'Smut, l'espai musical de Terrassa, el seu nou treball discogràfic. Les fotos mogudes és el nou disc de Pere Tracerra, conegut artísticament com Untal En aquest treball continua la línia de l'anterior i que portava com a títol un nou somriure, el músic agrent deixa enrere la veu i la guitarra i ha fet la presentació de les seves noves cançons acompanyat d'una banda. Com a gran amant del grunge i fidel seguidor de la banda nord-americana Foo Fighters, plasma en les seves deu cançons la idea de moviment i canvi. Amb aquest nou disc pretén transmetre la necessitat de moure's i seguir buscant la felicitat personal. Doncs fins aquí l'informatiu migdia. Teniu més informació, com sempre, a partir de les 8 del vespre i al terrassadigital.cat, també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una feliç tarda. Fins demà.